Dels 450 clients allotjats al Trip Bosque de Palma, uns 300 eren a l'hotel en el moment de l'incendi, declarat a les 10:30 del matí. Se'n desconeixen les causes, però tot indica que s'hauria encès el material del magatzem soterrani, com ara roba. Una zona de la limpieza, creo que se le ha ido la luz, se pensaba que era una broma y ha visto un poquito de humo, y entonces alguien ha abierto la puerta y ha salido mucho humo por ahí. Entonces igual llevaba tiempo ese fuego y sobre esa hora s'han donat cuenta. La policia ha donat prioritat als turistes que havien d'agafar vols i a les tripulacions que havien d'anar a treballar a l'aeroport. L'evacuació ha estat molt ràpida. Ha estat a l'hora de l'almorzar i ningú ha resultat ferit. La resta, lentament, també ha pogut accedir al seu equipatge a final del matí. Eren més o menys les dues quan han baixat amb la policia i tot estava fosc perquè havien tallat l'electricitat. Amb la gent hem entrat i hem recollit les tovalloles per anar a la platja. A les 4:30 ja teníem permís per tornar a entrar. Els clients han començat a retornar a l'hotel de manera esglaonada a partir de les 4 del capvespre. Ara ja funciona tot amb total normalitat i podran dormir els 450 clients que s'hi allotgen. L'incendi, ja totalment sufocat, no ha provocat ferits i els bombers, després de ventilar tot l'hotel, ja han comprovat que l'estructura no ha estat afectada.